Per a tancar el mes de la pilota a l'Eliana va tindre lloc una exposició en homenatge als pilotaris del nostre poble i una conferència sobre els referents històrics d'aquest esport que va oferir Víctor Iñurria, membre del Centre d'Estudis Locals i primer president de la Federació Nacional de Pilota Valenciana. La conferència és una recopilació no exhaustiva, com és normal, perquè seria llarguíssim, de les distintes modalitats de joc de pilota que n'hi ha en el món. Després això passat a nivell europeu, després concretat a nivell d'Espanya i per últim en València i per a cloure en l'Eliana. És una activitat que està dinamitzant el nostre poble. Hem complementat aquesta exposició amb una secció exclusiva de la pilota al nostre poble, a l'Eliana. L'experiència és positivíssima perquè, primerament, aquesta exposició que hem portat del genovès, del museu, és una cosa que no s'havia fet fins ara i que dona una idea molt clara, crec, de quines són la versatilitat del joc de pilota. Avui l'acabem en una conferència per un company nostre, membre fundador del Centre d'Estudis Locals i amant de la pilota i amant del nostre poble. Parlar de pilota i l'Eliana és parlar de Víctor Iñurria i Montero. La pilota és estimada per ell des de ben jove. Fundador i primer president de la Federació Nacional de Pilota Valenciana, és una figura clau en la fixació de les bases de reglamentació i consolidar els campionats existents i en començar de noves, signar convenis amb altres entitats públiques i privades, impulsar les escoles de pilota i iniciar els contactes internacionals arran dels quals s'organitzava a València el 1993 el torneig 5 Nacions. El seu mandat acabà amb el primer Congrés Mundial de Pilota a mà celebrat el 2, 3 i 4 de juny de 1994 al Cap i Casal. Té un amor especial per al nostre poble, per a aquest poble. Fa més de 30 anys que viu ací. En ell va presidir a principis dels anys 80 del passat segle el Club de Pilota al Saque. En ell ha sigut l'arquitecte del trinquer municipal i del primer carrer artificial de pilota. Des d'ell va presidir la primera Federació de Pilota Valenciana. Amb tots vosaltres, Víctor Iñurria. Quan i on es juga a pilota. La pilota se juga en tot el món i, de fet, inclús n'hi ha llegendes on els déus baixen a jugar partides de pilota. La més coneguda a nivell turístic, perquè quan arriben allí els guies els conten unes mentides enormes, però la gent es queda molt satisfeta, és l'Aulama de Maluc. Les primeres referències que tenim són en Egipte, després més conegudes des de Mèxic, per descomptat la nostra arrel en Grècia, després València, l'Eliana i la pregunta clau. I el futur? La projecció de cara al futur està en mans dels mestres dels instituts i de les escoles per a que els xiquets i xiquetes des d'un principi se'ls ensenyi quina és la qualitat. La pilota a l'Eliana, són dues paraules binomi i fusionades. La gent pensa que només és un joc o un esport, però a més s'ha de pensar que és una coordinació psicomotriu molt gran per als xiquets. La pilota és tan ràpida i tan menuda que la veritat és que un jugador ha de tindre els reflexes molt clars i això comporta el que, per exemple, els nord-americans, com ha dit en algun lloc, quan preparen els astronautes, una de les preparacions físiques que fan és jugar a pilota. Cavallers, va? Va de bo.